ciència. I ara veurem un altre molt bon exemple, en aquest cas, de com fer accessible la tecnologia. Ens ho explicarà Gareth Stockdale. Ell és director executiu de la Fundació Educativa Microbit, i també ha estat cap d'operacions del Departament Educatiu de la cadena britànica BBC, on precisament va estar al capdavant d'un projecte vinculat en aquesta placa de programació que, si no sabeu, tot just ell ara ens ho explica i que ja us ben asseguro que està revolucionant, s'està estenent a moltes escoles i està realment transformant el mètode d'aprenentatge i està sent una gran revolució a escoles de tot el món. Gràcies. Thank you very much. Moltes gràcies, Sònia, i moltes gràcies per haver-me convidat. És sorprenent i fantàstic estar en aquest esdeveniment, aquests projectes que hem sentit fins ara, fantàstic, brillants. El Foldscope, aquest dispositiu l'he vist i realment aquelles imatges microscòpiques m'han sorprès, fins i tot m'han fet por. I després aquella orquestra, m'encantaria tenir una d'aquestes guitarres fetes de metall, no? És fantàstic, no? I és molt difícil competir amb una orquestra, però em fa pensar sobre com serien els microbits musicals. Seria com en David Allman i Stephen Malcolm. Bueno, no sé, és igual. Se m'estan anant al cap. Només tinc 15 minuts, així que parlaré del nostre projecte. Doncs soc en Gareth Stockdale, de la Fundació Educativa Microbit, i parlarem de qui som, què és el que fem i també què és un microbit. Bé, doncs el projecte Microbit va començar a la BBC l'any 2014. BBC Education és un departament de la BBC que es dissenya per portar l'educació a tots els nens i nenes. Vam construir unes campanyes educatives, com per exemple que els nens facin gimnàstica, comunitat, electricitat pels nens que tenen menys de 5 anys. L'any 2014 hi havia molts estudis que ens parlaven d'aquestes aptituds. El 65% dels nens de l'escola primària treballaran en unes ocupacions, en unes feines que encara no existeixen, no? I per tant això ens parla d'aquesta bretxa de les aptituds digitals, no? Per tant, el BBC va fer un partenariat de 19 partners, vam explorar el software, el programari, el maquinari, i vam pensar que podíem fer quelcom per ampliar la participació en la programació i en la codificació, no? Microsoft, Samsung, Aram, Fanal i moltes altres empreses per crear això del microbit. Formació també pels professors, programari, i vam donar el microbit a tots els nens d'11 anys del Regne Unit. Va tenir molt d'èxit. El 89% dels nens deien que podien codificar qualsevol nen, qualsevol nena, no? I per tant els professors ens diuen que sí, i que la computació la incorporen com una assignatura més. Ja sé que hi ha moltes paraules a les diapositives, però la Fundació Educativa, nosaltres som una organització sense ànim de lucre que treballem a escala global per inspirar tots els nens i nenes per crear el millor futur digital. Parlem de tots els nens i nenes, d'ampliar aquells que fan les seves primeres passes perquè estiguin còmodes amb la tecnologia, especialment nenes i també dels grups infrarrepresentats. Volem que siguin creatius i que tinguin curiositat per la tecnologia, però que siguin també crítics quan utilitzen la tecnologia, no? I també comunicar què és el que fan amb la tecnologia i col·laborar en la creació d'aquesta tecnologia. Pensem que això els facilitarà tenir un bon futur digital. Així doncs, no és crear
enginyers de programari, no, sinó que tots els nens i nenes estiguin còmodes parlant de tecnologia, perquè hem de tenir aquests conceptes de participació en aquestes converses que hem de tenir sobre la tecnologia, no? I en la societat del futur. Per exemple, quan parlem d'intel·ligència artificial o de la privadesa digital, o també tenir un programari i un maquinari que siguin més precisos i que reflecteixin la societat que l'utilitzen i que sigui més equitable. Ho fem de tres formes, no? En primer lloc, programari i maquinari perquè els nens el facin servir a l'escola. També donem recursos pels professors. Els professors estan en el nucli del que fem i en educació formal podem ampliar el nostre impacte a molts nens i nenes i traduir aquests recursos a 15 idiomes amb l'ajut de voluntaris. Tenim voluntaris i voluntàries que han traduït el nostre programa en català i nosaltres el que volem és fer partenariats per donar aquests programes. Què és un microbit? Què això és un microbit? És així de petit, és un microbit, te'l tinc aquí a la mà, és un microcontrolador, podem programar a través de l'ordinador, del telèfon o d'una tableta i és com un ordinador físic, no un dispositiu per fer el teu propi codi i després crear solucions sobre les coses que t'apassionen o fer projectes que t'interessen realment. Una màtrix de 5 LD que et permet fer coses a 5 minuts, així que pots fer interaccions i pots fer animacions i pots fer el que vulguis, no? I, per tant, té un magnetòmetre, el pots fer coses movent-lo, pot ser una brúixola, tot ho pots programar tu, té també Bluetooth, ràdio, protocols de ràdio, pots comunicar-te amb altres microbits que estiguin a l'aula, també té llums, temperatura, pots parlar-hi i també podem connectar d'altres dispositius i accessoris i sensors. Per tant, et permet als nens i nenes començar amb lo bàsic i anar avançant. A més, hi ha un entorn bàsic de codificació, però també veiem el C++ i el Python poden continuar a la seva trajectòria de codificació amb el microbit. Però el hardware, el maquinari, no és l'única cosa, sinó tots els recursos que hi ha al seu voltant, no? Que poden donar suport als professors quan estan ensenyant a l'aula. I després que hem distribuït més de 8 milions i estimem que 39 milions de nens han après aptituds digitals gràcies al microbit. I això inclou projectes a més de 65 països, des d'Uruguai, on treballem amb Ceval, i per fer microbits en el curs de pensament computacional i també per ajudar els professors fins a Colòmbia, amb qui hem treballat amb el British Council i el govern per fer programes basats en la tecnologia i programes també en Dinamarca, on el primer microbit anirà a l'espai en breu, a l'estació internacional, a la ISS. Hem de fer algunes modificacions perquè, segons sembla, no és una bona cosa aquest pampallugueig de les nostres llums del microbit a l'espai exterior. I després fins a Catalunya, on el govern està desplegant la robòtica, un programa de robòtica que arribarà a 3.000 escoles a tota la regió. I per parlar-vos de les següents passes, ara mateix estem treballant al Regne Unit. El programa original va començar i vam fer un altre per les escoles primàries al Regne Unit, en la propera generació, Microbit, per
intentar arribar a totes les escoles primàries del Regne Unit. Ara mateix el vam llançar fa 3 setmanes i són un total de 18.000 escoles, i també donant suport als professors i al seu aprenentatge. I també una altra cosa que volia subratllar és que tothom en parla de la intel·ligència artificial ara mateix i com salvarà el món o el destruirà. Per tant, és important que els nens i nenes entenguin el machine learning i la intel·ligència artificial i què és el que poden fer, com poden controlar i crear tot això. Així doncs, farem una enquesta amb l'Oficina d'Estadística, amb la qual utilitzarem el microbit per tastejar els patis escolars i quina és la diversitat d'aquest pati, la temperatura, el so, la llum que hi ha. Farem un logaritme després per avaluar-ho, que ens permetrà monitoritzar durant l'hora del dinar i l'hora del pati el moviment que hi ha dels nens que salten, que corren, i encara no hem fet l'algoritme, però ho acabarem fent. I també treballem per aquesta oficina d'estadístiques per veure quina és la correlació existent, i també ho farem servir el machine learning, farem servir l'acceleròmetre per poder construir els propis models de machine learning, reconeixement de gestos, però no és només els models, sinó crear amb aquest model, no? Hem tingut nens i nenes que han estat utilitzant el microbit per poder construir models, per conèixer les millors raquetes de tenis, o saber, per exemple, quan s'unfla el xaleco salvavides, saps? Així, totes aquestes coses. I després pensem que el microbit ajuda els nens i nenes a estar empoderats i pensar en com la tecnologia els pot ajudar a modelar el futur. Això són fotografies del repte Do Your Bit, fes el teu bit, la tecnologia amb els objectius de desenvolupament sostenible en una organització que es diu The Boost Lesson, i el partner és UNICEF. Així doncs, establim un repte que es basa en diferents objectius de desenvolupament sostenible i demanem als nens i nenes que ho creïn, no? Poden fer prototips escrits, utilitzant paper, no fa falta que facin servir el microbit, però també el poden fer servir, no? I els nens doncs fan codificació per primer cop i els agrada molt fer-lo servir. Aquí veieu alguns dels projectes tan fantàstics que hem tingut. Un equip a Taiwan, per exemple, que va crear un projecte, els hi preocupava els nius de les aus, quan hi havia una inundació, per exemple, els preocupaven els nius, no? Que se'ls emportés la corrent. Així doncs van crear unes plataformes flotants pels nius i van utilitzar els microbis per monitoritzar els nivells del riu i també com funciona la plataforma aquesta, com protegeix aquesta plataforma els nius. Per tant, és molt interessant veure com els nens pensen en l'ús de la tecnologia per fer coses que són importants per a la seva comunitat local. Una altra nena a Xina li preocupava que els ocells s'estrellaven contra les finestres, no? I doncs quan hi havia un sensor que notava que un ocell que venia, doncs s'encenia una llum i llavors s'espantava l'ocell i anava volant, se n'anava volant, no? Després dels nens, la seva preocupació després de la Covid de tornar a les aules, no? Una nena va crear utilitzant la funció de ràdio, un nivell de comunicació amb la professora i els alumnes perquè es poguessin comunicar sense haver
d'aixecar la mà, per exemple, no? Si tenien algun nivell d'ansietat o algun problema, l'important és la simplesa d'aquestes solucions, no el codi ni la tecnologia, sinó utilitzar aquell codi i aquesta tecnologia com un facilitador per crear aquestes solucions. Acabo tot dient que, com deia en Jim, necessitem ajut per aconseguir els nostres objectius. Volem arribar a cents de milers de nens i milions de nens a tot el món. Així que algú de vosaltres treballa per alguna organització que ens pugui ajudar, em podeu venir a veure perquè tenim una comunitat fantàstica aquí a Catalunya i a tot el món. Així que si ens podeu ajudar a traduir els nostres materials a l'idioma local també seria fantàstic. També tenim un programa pels educadors que s'uneixin a nosaltres i que aprenguin més sobre el microbit i també que ho comuniquin a d'altres professors de la zona. Moltes gràcies per escoltar-me i espero que treballem junts per tal d'inspirar a tots els nens perquè creïn el millor futur digital. Gràcies.